Judit, avui Richard Flanagan, la pregunta 7, que és això, periscopi, Asteroide en castellà. i que va ser una intuïció que et vaig quasi obligar a llegir. Bueno, de fet ja l'havia començat, però l'havia sí? parat. Ah, sí? Sí, perquè I per què? tenia una altra cosa per llegir. Ah, bueno. Això és normal. Aquí acumulem lectures. Va començar bé i vaig dir, és interessant, però com que tenia una altra cosa per llegir, el vaig deixar. I m'ha agradat molt. Per què? M'agrada com l'autor encadena diverses històries en una. O sigui, ell escriu unes memòries de si mateix, parla d'ell i de la seva família, Tu creus? a Tasmània. Tu creus que això és unes memòries? Bé, d'ençada, jo em pensava que era una novel·la i no és una novel·la. No és una novel·la, Tampoc és un assaig. tampoc. I no és una novel·la històrica, No, tot i que parla de història. te'n parla molt d'història, sí senyora. I va encadenant amb la història de la seva família. Sí senyora. Perquè ens trobarem a Hiroshima, Sí, a Oxford, sí, al projecte Manhattan, ens trobarem a Tasmània, el que anava a dir. sobretot ens trobarem a Tasmània, Clar, perquè ell és de Tasmània. ell és de Tasmània, i ens trobarem amb personatges, H.G. Wells, Rebecca West, Rebecca West. Sí, sí, això va ser Einstein. una història que no sabia. sí, superinteressant, Superinteressant. i un hongarès, un jueu hongarès, Molt important. que era físic. Sí, del projecte Manhattan. I no, el nom no me'n recordo. Ja Ah, soc pensava que te'n incapaç. recordaries del nom. No, Leo... És Lizard, Estem fatal, tots estem dos. fatal, Bueno, un físic hongarès, un jueu físic hongarès, que va marxar perquè va veure el que se venia i va fugir. Bueno, va fugir de que l'energia atòmica servís per matar. Sí, perquè ell va descobrir l'energia atòmica. Bueno, més o menys. L'explosió en cadena. L'explosió en cadena. Com ho va descobrir? Llegint Wells. Sí. Creient-se el que Wells s'havia inventat. Sí. Creient que el que Wells havia escrit podia ser possible. I obsessionant-se amb això. I al final inclús va ser la seva perdició, l'obsessió per Wells. Això no... Però ho deixem aquí. Ara. Heu de llegir el llibre. Sí. I a més, no és només de la bomba atòmica. No. Jo he arribat a la conclusió que al final era un pamflet. És un llibre polític, això. Una mica sí. Bastant. Perquè tot és sobre les injustícies. És un llibre pacifista, contra les guerres, contra l'opressió militar, i repassa moltes coses. Moltes coses que alguns no sabem. Perquè, clar, tota la història no la coneixem des d'Europa. I ell parla des de Tasmània, des de la història de Tasmània, que nosaltres desconeixíem totalment. Ni idea. Ni idea. Ni idea de Tasmània. I és molt important. I com, per això et dic, és una proclama, jo he dit un pamflet, potser és una proclama, no sé com dir-ho, però és una bomba ideològica denunciant l'opressió entre els humans. Sí, bàsicament. I la destrucció dels humans contra els humans. Sí. No només la natura, que també, També. però sobretot humans contra humans. Sí. Per les raons que siguin, però la destrucció. I això ell M'ha impressionat, obsessionat. perquè d'Austràlia sabem que era un país que s'havia poblat amb convictes. sí, A Tasmània també hi van anar, esclar. Però el que no sabia jo és que, per exemple, que els que hi anaven que no eren convictes despreciaven els convictes. Sí. I els fills dels i convictes. els fills dels convictes. I que els convictes despreciaven els natius. Els nadius, Els aborígens. Sí, senyor. Bé, el llibre parla de tot, parla de moltes coses, i està escrit amb un nervi Sí, està Impressionant. molt ben encadenat tot i es llegeix com una novel·la. com una novel·la. No us ho podeu perdre. Les 7 preguntes. No, la pregunta La pregunta 7. 7, perdó.